Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 14 de febrer, tertúlia 102 de la temporada. Es comprèn, però no s'entén. Totes dues coses alhora. Es comprèn la suspensió del mobile perquè les cancel·lacions en cadena no permetien altra cosa. Però no s'entén bé el per què d'aquestes cancel·lacions. L'organització va oferir una explicació borrosa, va dir textualment l'ambient a Barcelona és segur i saludable, però el Congrés se suspèn a causa de la preocupació global pel brot de coronavirus, viatges i altres circumstàncies. Ignoro quines poden ser aquestes altres circumstàncies i segurament és la paradoxa que es cancel·la per les cancel·lacions, perquè si és per la preocupació global haurien de suspendre els centenars de congressos, simposis i conferències internacionals amb presència xinesa que estan programats arreu del món. Sense anar més lluny, Ginebra, Amsterdam o París estan celebrant grans fires i més encara Amsterdam, que són presents algunes de les empreses que han escapat de Barcelona. I si és pels viatges, havien de tancar-se els grans aeroports del món i, per descomptat, tots els de la República Xina i països veïns després dels desplaçaments de milions de persones a motiu de l'any nou xinès. Però ni una cosa ni l'altra. De tota manera, i dit tot això, us imagineu per un moment que el mobile s'hagués fet com van demanar aquest any a Madrid? També en tindríem la culpa els catalans de que no es fes el mobile? Obrim la barra lliure. I avui, mira, precisament parlarem, no de salut, però sí que parlarem amb la degana de la Facultat de Ciències de la Salut, amb la senyora Carlota Riera. Benvinguda, Carlota, gràcies per acompanyar-nos. Ella és la pregonera d'aquesta Festa de la Llum 2020 i, a més, el pregó és aquest divendres. Estem ja de ple en aquesta festa. Gràcies per ser-hi, gràcies per acompanyar-nos. Vosaltres. Saludem a Jordi Martínez, bon a la Jumalantí, que va ser, no pregoner, però sí que va ser administrador de la Festa de la Llum, com el Club Tenis Manresa, l'any que va ser pregoner el senyor Josep Alavern. Correcte, sí, sí. Ben Junyent, benvingut. Ramon Sallé, benvingut. Domènec Corri, benvingut. Hola. Gràcies a tots. Començo per tu, Jordi, perquè tu eres un dels habituals del mobile. T'has sí. quedat sense mobile. O ja tenies previst anar-hi amb mascareta per si de cas? Pues no ho tenia clar, La veritat és que no ho tenia clar. Sí, normalment jo fa, des dels seus inicis, fa ja quasi un munt d'anys, estem parlant de 15 anys, més de 15 anys, i aquest any, ja l'any passat, vaig detectar alguna cosa que no anava prou fina, també s'ha de dir. Sí, és veritat que el 80-90% de l'assistència al mobile és gent que ve de fora, però sí que hi ha algunes empreses importants que en aquests entorns hi són més per imatge que no pas pels efectes del producte o del que aporten de valor. I notava alguna sensació. I quan vaig començar a veure que hi havia algunes marques, algunes empreses importants que ja no assistien, també a vegades em fa sonar una mica el per què, no? Diguéssim, és que ja no és d'interès poder per aquestes empreses. Poder és l'excusa per no anar al mobile, perquè al final deixem-nos estar. El mobile, Amsterdam fa aquesta fira també d'audiovisual, i allà doncs s'ha fet sense cap problema i en canvi aquí no. De fet no. Van començar els coreans i després ja va venir LG, que potser és una marca important també, no? Sí, el que passa que aquestes empreses a nivell mundial tenen molt de pes, és un tema més d'imatge en molts casos. Després va aquesta última tongada, hi havia Ericsson també, Nokia, sí. Són empreses molt importants, multinacionals importants, però que tampoc tenen, podríem dir, un atractiu a nivell de producte, és més un tema de programacions i de coses molt internes, que això al final no té molt de... pel qui va, per l'atractiu d'anar-hi, no? A veure amb aquests estants. I la veritat és que aquí jo diria que també al final hi ha hagut un tema de qui paga la broma, no? Qui paga la festa. Perquè muntar un estant d'aquestes dimensions, doncs podem parlar entre els 3 i els 8 milions d'euros. Cada estant? Cada estant, sí, sí. El Huawei costa 8 milions d'euros muntar l'estant. 8 milions d'euros només l'estant. Clar, qui paga aquesta festa? Qui paga aquestes despeses? No? Clar, i la pèrdua de diners que hi haurà? Perquè ahir, per exemple, ja ensenyaven coses amb les quals jo no hi havia pensat. Jo pensava en hotels, pensava en taxis, pensava en restaurants. No pensava en aquest tema del cost dels estants, ni pensava en el que es va veure del lloguer de vehicles, que clar, aquesta gent ja havien cobrat els diners i ara els hauran de retornar. Sí, la gent que treballa dintre d'aquest àmbit, perquè tot sí, de la fira. Els podríem dir els xòfers d'aquestes empreses, perquè aquí el que sí que tenia com a essència era que era una empresa, és un event que hi venen els grans directius, diguéssim, els grans directius, els més importants d'aquestes empreses, a diferència d'altres fires que podés veure a nivell més europeu, no? I aquí on havien de donar realment l'efecte important
era pues, quan, per exemple, parlem d'una marca com Samsung. Samsung fa un desplegament brutal, no només dintre de l'espai del mobile, sinó que a nivell de tot Barcelona. Si veiem valles publicitàries, diguéssim, que hi ha uns costos aquí que això, clar, es veurà mancat, diguéssim, no, 500 milions d'euros, que és les pèrdues que més o menys es preveuen, crec que encara es queda en curs, perquè després ja hi ha aquests efectes col·laterals, que és doncs, les publicitats, la gent que pugui venir una altra vegada, i si tots aquests visitants després pues, a nivell particular poden retornar cap a Barcelona perquè els ha agradat molt, tot això no es veu, però hi és. Vull dir que els efectes sí. Negatius són... El que és això, no? El Huawei, no? La marca xinera. Sí, sí, la Huawei. Es mantenia, no? Em sembla que... Sí, sí, home, aquests... Jo avui he sentit, per la ràdio que es plantejaven aprofitar les instal·lacions que havien fet al mobile per venir igualment a fer la presentació, Huawei. És ben curiós, eh? Sí. I aquests xinus, no? Són els que... I el govern espanyol, i juntament també amb l'OMS, havien garantit que d'augment no hi havia cap perill, o sigui que... Jo no vull creure... Bueno, el que apuntaves tu al fil de l'any passat doncs hi ha algunes empreses que no pesen, per exemple Samsung. Té més sentit, no? I això no ho sabia, aquesta informació que ens donaves i que pot lligar una mica de potser hi ha un manca d'interès o alguna cosa aquí... i que s'agafin amb el tema aquest, podria ser. Ara, o aquestes guerres comercials més, Estats Units, Xina, potser. Aquí a vegades ens reduïm a Barcelona, a Madrid, i aquí quedem tan petits. Tan petits que amb els altres que no deixen. El que passa és que aquí hi ha un darrere fondo. Hi ha un darrere fondo que són tot el model de fires, no? A nivell, ja no només mundial com és aquesta, sinó a altres nivells també veiem doncs, que les fires són canvis que es van produint, diguéssim. Avui en dia tot és l'immediatesa, diguéssim. Samsung presenta el seu model per streaming, el seu nou model que normalment presentava sempre cada any al febrer pel mobile, l'S20, ja l'està presentant per streaming, vull dir que ja no s'espera ni a la fira. Diguéssim que ja es llança directament, no? Llavors no necessita poder la fira com a aparador, sinó que ja hi ha un recurs. La prova la tens amb Apple, vull dir, Apple no va a cap fira d'aquestes. Sí, sí, sí. I la conclusió és que potser ens hem de reinventar el tema de fires, també. Llavors aquí és un munt tema... No començar a ser per l'Expo Bages, que a més ens hem reinventat tornant als inicis, tornant al centre de la ciutat, com era el públic. Potser el mòbil també s'hauria... Perquè és professional, no? És part professional. Sí, sí, estem parlant... Potser s'hauria d'obrir. No estem parlant que l'entrada més econòmica que hi ha dintre del mòbil estem dels 600 euros en amunt. Més car que anar a veure la flauta màgica al Real, sí. Imagina't. Sí. Ospa! Sí. Com a professional, sí, sí. Sí. I normalment el que va a conferència... 3.000, són a partir dels 1.200, 1.500 euros ja pots anar. Si vols un abonament per entrar... VIP. Però un abonament per entrar els 3 dies i a les conferències són 3.000 euros. Sí, un VIP, diguéssim, un que va tot arreu. I tu en tens valor? O sigui, per exemple, l'experiència teva de l'any passat... Sí, perquè nosaltres, comercialment sí, perquè nosaltres al final estem allà també veient les tendències i les novetats i això després agafem una línia, no?, de seguir, diguéssim, una línia de... de buscar doncs, cap on afrontem doncs, els nous productes que han de sortir al mercat. No? Però, i després tota la realitat virtual. Sí que és veritat que els últims 2-3 anys ha anat molt de la realitat virtual, s'ha anat evolucionant sobre això. No? Ara aquest any hi havia una presentació important sobre les pantalles que ja es dobleguen, diguéssim que ja pots plegar el propi telèfon com a producte, però després hi ha tot un món que desconeixem, que és el món de les aplicacions, el món de la programació, el món del núvol, que dic jo, i aquest és un món doncs, que se'ns en va, no? Se'ns escapa. No? Com fer possible doncs, que a través d'una aplicació gratuïta com pot ser el WhatsApp doncs, hi hagi negoci, si és gratuïta. No? Llavors aquí anem un pas més enllà, anem a afrontar doncs, un... i aquí ja venen doncs, els grans gurus i experts i sobretot hi ha un visitant bastant professional, quan dic professional en el sentit que ens venen d'aquests països que són emergents, com la Índia, hi ha molt hindú, molta gent que treballa molt bé el software, molt xinès, i si per això dèiem el 80%, estem parlant de gent estrangera, però podríem parlar quasi de que entre un 30-40% pot ser que siguin entre hindús i que són el país on es desenvolupa més potent el que és tot el tema de programació i el mercat xinès. Saps per què és això? Bueno, són... Sí, ho tens, sí. Tens la memòria. Per què, per què? Pel sànscrit. Sí, l'herència del sànscrit es veu que dona una capacitat... Sí. Era una llengua que no deixa de ser l'avi nostre, la nostra llengua és indoeuropea,
i l'origen és el sànscrit, una llengua desapareguda, però que ha creat una estructura mental, perquè era una cosa molt, molt, molt lògica, i que crea que la gent, per de normal, saps, tinguin una capacitat d'una llengua que ja no es parla, però que tens una herència biològica que et permet tenir molt potents, molta capacitat en un tema com aquest, no? A la Índia és un dels països amb la programació, amb el llenguatge de programació, siguin pum pum, saps? Sí, tenen molt quadriculat, molt natural, no? És molt curiós, no? El mobile al principi, pues, és una llàstima, perquè aquí hi ha uns efectes col·laterals bestials, diguéssim, i que, bueno, esperem, doncs, que el 2021, pues, es pugui realitzar i pugui ser, pues, una altra vegada atractiu, no? Però segurament hi haurà algunes empreses, ho deies tu, algunes empreses, doncs, que ja que tenen el muntatge fet. Jo ja he vist que estava parlant, les startups estaven fent una cosa paral·lela. Jo ja he detectat aquests dies que he estat per Barcelona, la setmana passada i aquests dies, que ja hi havia gent que venia al mobile, que no estaven esperant a venir el dia de la fira, sinó que ja veus moviment de gent que ja són d'empreses importants, no? Vol dir que segurament improvisaran, doncs, alguna presentació amb algun hotel, amb alguna conferència. Però no s'ha plantejat, no ho he seguit massa, però no s'ha plantejat en cap moment de posposar-ho 2 mesos o 3 a veure què passa amb la situació mundial del coronavirus i tal, o algú? Les planificacions d'aquestes empreses. O perquè coincideix potser amb d'altres fires. Però és la fira més gran a nivell mundial, no? Sí, però el calendari de la fira està marcat. Però tu també tens les fires. És que són tants interessos econòmics per Catalunya, en aquest cas, i per la ciutat de Barcelona. Aquí potser perquè ens queda una mica lluny, però el tema d'aquesta pandèmia és seriós. Jo no sé si... I aprofitant que tenim aquí nosaltres la Carla Carriera, si es podia dir alguna cosa, perquè clar, fins i tot s'està començant a especular, cosa que evidentment no hi ha persones per entrevistar, però diuen, i els paquets d'Amazon que venen de Xina, què? No, es parla fins i tot d'això, és un dels temes que s'ha comentat, s'ha tranquil·litzat a la població, però clar, no sé si hem d'estar o no hem d'estar, s'ha d'estar espantat o no. No, segons hem de seguir les recomanacions i els informes de l'OMS, que fa molts anys que segueixen epidèmies i pandèmies, i la seva directriu és que no estem en una situació de pandèmia i que de fet no estan regulant, per exemple, el trànsit, diguem, de passatgers normals, diguem, per tant no estem en aquesta situació, però és veritat que hi ha situacions en l'àmbit de la salut pública i de l'epidemiologia sempre es donen aquestes dinàmiques, això és històric i havia passat en molts altres casos que podríem recordar, i es genera com un estat, diguem, de preocupació global que es posa a exagerar una situació a un extrem que entrem en bola de neu, i llavors la cosa es va fent gran, gran, gran i ningú ja sap el que passa, però la situació de salut, diguem, és una epidèmia localitzada de moment en una regió de Xina i que en principi doncs no hauria de preocupar-nos. No hi ha cap cas, diguem, a Catalunya, ni a Barcelona, ni a Espanya. De fet, els que s'havien detectat han anat, diguem, s'han acotat, n'hi havia dos, no? Una a Gomera i l'altra, exacte, i l'altra a Mallorca. I justament a Milles, que encara és més fàcil d'acotar. Exacte. I les recomanacions de salut, no només de l'OMS, sinó del Ministeri de Salut i del propi departament d'aquí, eren que el mobile es podia celebrar amb tota normalitat. Sí que és cert que han tingut, jo penso que han tingut la mala sort que han hagut de prendre la decisió en un moment en què hi ha hagut un repunt, diguem, tant en el cas de noves infeccions com sobretot en mortalitat. I la mortalitat no és perquè s'hagi mort més gent, sinó perquè l'OMS i el propi govern xinès han canviat la forma de comptabilitzar els morts. És una qüestió tècnica que tampoc no cal que hi entrem, però ha coincidit amb un repunt, mentre que, per exemple, el dèiem abans, no?, la fira d'Amsterdam, van haver de prendre la decisió justament quan semblava que feia un petit declivi, que per tant semblava que es controlava. I la fira de Barcelona, les fires que tenen, diguem, més presència de companyies que venen d'Àsia generen una mica més de preocupació. Les fires més que queden o dins d'Estats Units o d'Amèrica o dins d'Europa mateix, etc., han generat molta menys preocupació. Tot i així, és veritat que quan una companyia gran, amb els motius que sigui, potser amb el pretext, és a dir, potser ha sigut un bon pretext el coronavirus per dir, ostres, ens va bé per retirar-nos, perquè darrere hi ha tota una dinàmica d'assegurances, etc., de qui pagarà la festa, que abans ho heu dit molt bé, que és molt rellevant.
Està curiós veure, està curiós veure l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que en un principi, quan va començar a ser alcaldessa, deia que això del mobile no sabia absolutament per res i que millor que no ho féssim, i ara està preocupadíssima. Com canvia la gent, els criteris, i com l'economia els fa canviar, i les empreses, que suposo que deuen haver apretat. I la governança. I la governanta també. Sí, sí. No, no, senzillament una mica amb el que deia abans, no em digueu que no fa una mica, no faria una mica de iuio anar al mobile de visitant, tenint en compte no els expositors que hi ha, sinó els visitants xinesos que venen. Però ells van amb la mascareta, sí, eh? Sí, sí, vale, d'acord, però goita, un dia del mobile, tu baixes a Barcelona per anar al mobile, passes tot el dia en allà, i tu ho has comentat abans, el 80% són estrangers, d'aquest 80% deu haver-hi el 50% que deu ser de l'est, i que són xinesos, i tu passejant-te per allà al mig amb tots els xinesos. El percentatge d'infectats a la Xina amb la població deu ser una cosa... Vale, però home, què vols que et digui, no? Aquí hi ha un tema que és l'imatge de la pròpia empresa. No, és que és el que al final s'ha creat, això. Jo crec que ha anat per aquí, tot això. Això que comentes és molt important, perquè també en epidèmies acostuma a passar que més enllà de la malaltia hi ha el que és la por social i el que es genera i l'estigma que es genera, sí, en determinats col·lectius, a vegades acotats en, no, per unes condicions socioeconòmiques. En aquest cas, arreu del món hi està havent un fort rebuig cap a la població. Però no és una reacció racional, això és una reacció d'espècie. Ja no dic ni d'allò, de l'espècie. Si l'espècie ens posem tots en guàrdia, és a dir, perquè aquesta mania, aquest fàstic a les rates, perquè probablement en el nostre inconscient col·lectiu hi ha el record de les pestes bubòniques, encara que les rates no fossin les culpables. I en aquest cas, la grip espanyola, que també, avui estic fins a dir que estic bé, que no... té el nom i no tenen culpa els espanyols, eh? Ai. No, clar, que és la grip espanyola. En tinguem, clar. Jo t'ho la dic, ja ens entenem. És el nom que se li va posar. Sí. No, també era la Primera Guerra Mundial i és on, ja el coneixeu, clar, que no deixa de ser un traspàs d'animals, d'allò, clar, i allò... Suposo que aquestes reaccions d'espècies són reaccions ja naturals, però, esclar, també són una mica bàrbares, no? Ara que deia jo... Fa 15 dies era a Florència i era jo i tots els altres eren xinos. Només hi havia xinesos en aquell moment perquè estaven justament d'any nou, que al mes a mes els hi van allargar. I tots anaven amb mascareta. I deies, ja fan el mes de vacances, el mes de finals de gener. I que no, home, si que et dona, dius... Però al final fas broma. Aquí hi ha un problema que tampoc tenim dominat al 100%, diguéssim, què passarà, que és tot el tema de fabricació que es fa allà, diguéssim. Quants components es fan allà, la fabricació de productes es fa allà, segons quines marques. Aquí hi ha uns efectes importants i negatius. Per una altra banda, també podem buscar la part positiva. Negatiu, exacte, negatiu segons de quin cantó t'ho miris. Perquè depèn de com, poder tornarem a fer producció aquí. Exacte. Però això és més relatiu. Però sí que ja s'ha anunciat, hi ha molts proveïdors, que a partir de l'1 de març començarà la fabricació. Fins a l'1 de març es retrasa la fabricació. Sí. Han vingut d'any nou, el mes de vacances, han retrasat 1 de març, a dia d'avui. Però no vol dir que demà diguin que fins al 15 de març no es comença a fabricar. Vol dir que es paralitza tot el país. Vol dir que quants components que depenem nosaltres d'ells, vol dir que hi haurà un problema al mercat de consum, perquè hi haurà producte que no arribarà. No? Yeah. Amb la gran indústria això tardarà que això es vagi anant, però la petita indústria, i en casos concrets, vull dir, jo em puc citar dos molt concrets, de fabricants manresans que estan comprant a Xina determinats productes, pocs, i perquè precisament són pocs, i a més això és relativament nou, estem parlant de 10-15 anys que fa que ho estan fent, han retornat aquesta setmana el proveïdor que tenien abans de fa 10-15 anys. I el proveïdor, en un cas d'un d'ells, és d'aquí Manresa mateix. I que, a més a més, el canvi suposa no res, perquè aquest proveïdor ja ho feia fa 10 o 15 anys, li van prendre la feina per preu, vingut de Xina, ara preveuen que d'aquí un parell de setmanes no tindran material, i com que no tindran material per no parar la fabricació, han tornat al proveïdor d'abans i li han dit, i el proveïdor d'abans, esclar, vull dir... probablement s'ho repensaran a tornar a canviar cap allà una altra vegada. Si ho fan prou bé i estan a... Qualsevol cas serà un tema del que jo crec que en seguirem parlant. Ara tenim aquí la convidada que volem que ens parli del tema del pregó, que es pronunciarà avui. Aquest any, com bé sabeu, serà en clau femenina
la Festa de la Llum, perquè les dones empresàries del Bages són qui fan l'administració. Dilluns hi haurà un acte que jo crec que serà molt bonic, en què diferents dones parlaran de la seva vida, del seu treball. A mi em fa molta il·lusió, especialment perquè van fer l'honor de demanar-me que llegís el manifest, la qual cosa em fa moltíssima gràcia de poder llegir aquest manifest femení i feminista, s'ha de dir les dues coses, perquè no és el mateix femení que feminista, però en aquest cas és femení i feminista. Molt bé, com rep la Carlota Riera que li diguin: et volem demanar que siguis la pregonera de la Festa de la Llum? Encara no me n'he recuperat. Quan m'ho van dir... Tu ets manresana. Soc manresana. Perquè és una condició importantíssima. Sí, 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 manresana més, manresana orgullosa, activista, uh-huh. i de les que es va pel món dient que no hi ha una ciutat millor que Manresa. ho vaig rebre amb estupor, és a dir, és un honor que sincerament no m'hagués imaginat mai tenir. I d'entrada em vaig espantar molt i vaig pensar: home, això, no sé si sóc la persona més adequada per fer-ho, però m'ho van demanar amb tanta estima i amb un projecte, tot ell, amb tot el projecte de la Festa de la Llum d'enguany, que aquestes dones emprenedores i innovadores de Manresa estan fent amb tant, jo crec, amb tant d'encert i amb tanta força, que vaig sentir que havia de dir que sí, la responsabilitat, i em fa moltíssima il·lusió. És a dir, un cop superat l'ensurt, diguem, ara us he de dir que ja estic en la fase de la il·lusió, amb molta il·lusió. A la jove està a l'altre cantó de la moneda, que sí. És la dels que demanen per fer coses. Com ho vas viure tu com a administrador? Doncs també ara em sentia bastant reflectit, allà, amb un menor grau, perquè la responsabilitat és pel pregoner. En aquell cas, el 2016 li va tocar amb l'Albert, Josep Albert, sí. Tot d'Aigües de Manresa, de la Fundació de la Séquia, i jo per part meva de la presentació. Aleshores, com a entitat administradora del Club Tenis Manresa, doncs vaig parlar una mica de l'entitat, del pregoner, i va ser, clar, impressiona, eh? O sigui, estar allà al ple del teu ajuntament, doncs, representant una entitat, doncs, en aquest cas, doncs, i més si ara en el teu cas és per encàrrec i d'això, doncs, ho has descrit molt bé, no? És un llistó, doncs, important, que segur que et sortirà molt bé. Ja veuràs. Un cop estàs llegint, això sí. Et passa... Però és veritat que impressiona, perquè jo porto tota la vida dedicant-me a la comunicació. Sí, sí, sí. I quan li van donar la medalla al ja estimat i desaparegut Josep Rueda, la medalla de la ciutat, em van demanar que fes el que vas fer tu per la llum, doncs sí. Fer-ho per la medalla de la ciutat. Correcte. Uf, quan te sentes allà és que et suen les mans, gairebé sí, sí, no et surt sí, la veu, sí. Perquè dius: estic a la meva ciutat, al meu ajuntament, i assentada aquí davant de tota aquesta gent, i sí que és veritat, eh? Que no m'esteu ajudant gaire, eh? No, després ja està, quan has començat les tres primeres, ja, llavors et concentres amb el discurs i després ja està, no? Jo no sé si t'ho remunt t'ha tocat alguna vegada, seure'n allà... I... No amb actes d'aquest tipus. Sí, a mi em va anar molt bé el fet de... Perquè aquest any em sembla que ho han canviat, depèn de l'edició. Vaig fer jo el pregoner de la Festa Major Infantil, bueno, del pregoner infantil, del, sí. Del matí també. O sigui, vaig fer un doblete el mateix dia, no? S'està fent aquest matí, això sí, mateix. Sí. Aquest matí ho han fet la Salle, no? L'escola, sí. Això. I en aquella vegada, el 2007, el vaig fer jo mateix, parlant de com viuríem, me'n recordo, perquè vaig també allò escriure i... de com viurien els nens de quan es va fer la séquia, com vivien, doncs, quan haguessin vist la llum ells mateixos, no? Com la vivien o com vivien, eh? I vaig fer aquesta una mica de... em vaig traslladar en el temps, no? I també va ser molt maco, i això em va servir també una mica ja, doncs, per trencar una mica el gel, no? Aleshores, doncs això. Un consell també, vés-te preparant també una mica de frase, perquè abans també és cerimonial, el protocol, doncs, et rep l'alcalde allà al seu despatx, i has d'escriure, em sembla, en aquest cas, el pregoner del llibre d'honor. Sí, clar, sí. No sé si... No, ja està bé, ja està molt bé. Que m'ho diguis. Sí. Ah, vale, dic per això, perquè l'Albert ho va fer. Prepara't l'escrit. L'escrit. Sí, és veritat. És veritat, tota la raó. Et saps els goigs de la llum? No. Oh! No ho hauria d'haver dit, eh? El títol de Manresana t'ha baixat. Ni l'Estrabet tampoc, la tornada. Si ho fem tots junts, passeix. No, ara aquí no, eh? A més a més, llavors haurem de demanar al Jordi que ens digui els goigs que teniu, o l'himne que teniu pel Sant Crist, no sé si te'l saps, a Igualada. No, malament. No me'l sé. No sé si a Castellgalí... A Castellnou, Sant Roc. Castellnou, i a Sant Mateu hi ha algun himne o alguna cosa? Ara m'agafes, diria que no. Molt bé, anem a parlar del pregó. L'himne dels pubills de Valls de Torroella, això sí, de la Festa dels Pubills. I te'l saps?
Sí. No te farem cantar, no I clar, cada any el que fa el pregoner és posar la seva impronta lligat molt amb la seva vida o amb el seu ofici. No sé si en aquest cas també serà per aquí o anirà per aquí el pregó. Sí, el pregó, la veritat és que diu moltes coses, que el que m'ha costat, volia dir tantes coses, és una oportunitat tan única per explicar coses o per donar una visió, no?, de la ciutat, de la vida, de la societat que tenim, de la feina i fins i tot del llegat propi, no?, on és el que és, també per on ha viscut, per la gent amb la que s'ha trobat en aquesta vida. I jo que no he viscut sempre aquí, algunes èpoques he marxat, però m'he enyorat sempre molt de Manresa. Jo necessitava tornar perquè sóc d'aquestes manresanes que la necessito, i la necessito per la gent, diguem, perquè Manresa és molt única. Després, si voleu, en parlem d'això, però que en tot cas, volia dir moltes coses. Algunes coses tenen a veure amb aspectes socials, lògicament amb aspectes que tenen a veure amb la dona i el paper de la dona. Aquest any les administradores són dones i hem de dir coses, i coses bones, però també hem de continuar, no?, treballant per no conformar-nos i per seguir. Parlo de la universitat, lògicament, jo sóc treballadora, diguem, de la Fundació Universitària del Bages, i me'n sento orgullosa, i també ens sembla, també volia explicar coses d'aquesta universitat i del paper que em sembla que té pel desenvolupament del territori. Parlo dels orígens, parlo de la diversitat, parlo de salut, parlo de les desigualtats en salut, és a dir, parlo de moltes coses. Desigualtats en salut? També de desigualtats en salut. Què vol dir això? Les desigualtats en salut, d'una forma molt resumida, sigui una frase com que ho explica molt, és que el codi postal, diguem, té més a veure amb la salut que tenim tots que el nostre codi genètic. És a dir, on vivim, al barri, de fet està acotat al barri, condiciona molt més la nostra salut que els gens que tenim o el sistema sanitari en el que vivim. I als barris hi ha grans desigualtats, a Manresa i a totes les ciutats. A Barcelona, per exemple, un estudi ha demostrat que hi ha una esperança de vida de 8 anys de diferència entre dos barris diferenciats de Barcelona. És a dir, néixer a Barcelona, a Sarrià o a Nou Barris, implica que l'esperança de vida baixa 9 anys. És a dir, que pots tenir-la de 84 o de 75. Això vol dir que les inversions en salut no necessàriament... O sigui, hi ha una part que si les dediques a la Conselleria de Salut, per dir-ho, et trobaràs amb un topall. És a dir, hi ha un moment que han d'anar a altres bandes justament per fer guanyar salut. Exacte. D'aquest tema l'havíem parlat amb el Toni Comín, perquè som amics i parlàvem d'aquest tema, no? És a dir, no cal anar gastant més diners aquí, que és un pou sense fons. En canvi, gastem els en intentar, en temes socials, intentar... Totalment. Que és la manera de fer això. Ell posava sempre la diferència en línia recta entre Sant Adrià i Sant Cugat, com a exemple paradigmàtic de dos punts. Exacte. I el que és més important per mi és, a vegades tenim tendència a pensar que les persones tenim la salut que tenim perquè fem les coses que fem, i això o culpabilitza molt o santifica molt, diguem. I no és cert, hi ha persones que no tenen la mateixa oportunitat de tenir salut perquè no tenen la mateixa oportunitat de fer esport, de menjar bé, de relacionar-se socialment, no tenen la mateixa oportunitat de tenir unes feines físicament o mentalment, i això genera desigualtats. I aleshores, quan aquestes persones van al metge o van al CAP o es troben amb persones i els diuen, no, és que el que has de fer és que no tinc les mateixes oportunitats. Això té a veure amb l'entorn, amb els barris, té a veure amb moltes coses, i l'única forma de solucionar-ho... El valor de la cultura. Totalment d'acord, és amb polítiques socials, no? I per tant, soc molt de fer aquest discurs. Jo quan sempre defenso aquí la cultura com a una eina revolucionària, també en aquest cas. És un actiu de salut inqüestionable, la cultura, i no tothom té el mateix accés, diguem-ne, facilitats d'accés. Estem veient, parlant d'un sistema públic de salut que és un exemple... Jo diria dels millors del món. I tot i així, les diferències que tu marcaves, encertes amb aquest estudi, doncs ens deixen de dir que hi ha molt camí encara per recórrer. Però aquells elements que veiem fa anys i que pensava que no passarien aquí, de la societat americana i tot això, típica, això de caloria barata, sucre barat... Clar, això incideix en aquestes classes més o populars o menys culturalitzables, i per tant aquest és l'element que distorsiona tot. Per tant, podríem dir que, per exemple, el Pep que està a Sant Mateu o el Domènec que està a Castellnou tenen més esperança de vida que els que estem a la ciutat. Ostres, hauria de mirar els números concrets de cada... Però sí, viure en zones rurals té alguns avantatges i alguns inconvenients, també. Fins i tot dins de Manresa, si féssim un estudi acurat, hi hauria diferències entre barris, podeu estar segurs. I té a veure fins i tot amb la presència d'establiments i de bars que hi ha
en un barri o en un altre, en la quantitat de zones d'oci a l'aire lliure que hi puguin haver en diferents barris. Té a veure amb si a les escoles s'hi pot anar caminant o no s'hi pot anar caminant. Té a veure amb totes aquestes coses. I ara que diem, si el sistema de salut és molt bo, però a vegades quan pensem en sistema de salut pensem molt en què és l'atenció, l'assistència sanitària, i és veritat. Però el sistema de salut l'hem d'entendre des del punt de vista de les polítiques socials que empenyen cap al sud, i de fet fa molts anys la Generalitat de Catalunya es va inventar això del PINSAP, que és polítiques de salut a totes les polítiques, és a dir, que el que fa urbanisme tingui al cap la salut, que com dissenyi la ciutat impactaran la salut de les persones, que el que fa serveis socials tingui al cap que allò impacta, és a dir, que com es donen els recursos i com... Totalment. I aquest és un discurs que sempre que tinc oportunitat intento posar-lo, perquè hem de treballar per reduir les desigualtats i no ens podem conformar, no? Perquè si no culpabilitzem a determinats col·lectius i ens sentim com amb una autocomplaença, no? Els que tenim la sort d'estar en situacions segurament més amb més possibilitats de dur a terme, de tenir una bona salut. I sempre m'agrada ser crítica amb això, i el discurs... Els meus alumnes no em permetrien que no hi hagués en dir, home, si tot el dia ens expliques això i ara no. Sí. Per això tant... ens dona peu a parlar quasi bé dels pressupostos que han començat a debatre's aquesta setmana. Veus? Al Parlament, i més sí. Important, els pressupostos sí. Que a veure com s'acabarà. Deixen de molt recórrer, doncs, d'un increment d'això, i s'han vist els números, s'ha rascat, i no és tant com sembla, no? A més, poso l'exemple que la Comissió Promotora de la Renda Garantida Ciutadana ha criticat aquests pressupostos perquè no despleguen, no acabaran de desplegar i executar el que és la renda garantida de ciutadania, que es va aprovar per iniciativa d'aquesta comissió i ho va aprovar el Parlament, i és una mesura que ha d'implementar el govern. Doncs aquests pressupostos no donen resposta encara a executar això, no? I a part d'altres mesures, com per exemple, doncs, no, és que aprovem els pressupostos i després convoquem les eleccions. Clar, això també és hipotecar el proper govern que vingui, no? O sigui, és tota una sèrie de mals entesos, que aquí em sap greu d'això, pels comuns que ho recolzin, perquè evidentment doncs, no és suficient, i a més hi ha moltes partides, llegint aquesta setmana doncs, tota la informació, doncs, que moltes partides ja estan executades i no són millors que les que ja s'han fet l'any passat. O sigui, que no milloren l'execució i el muntant de quantitat amb el que respecta al 2019. I que, de fet, portem sense pressupost uns quants anys. O sigui, l'últim pressupost va ser l'època del tripartit. O sigui, l'últim pressupost que es va aprovar en un moment, no? Aleshores, és un pressupost, allò com diguéssim, de massa caire polític, més que el que ha de ser un pressupost, que és per generar polítiques. Parlant de pressupostos, un segon, Domènec, aquí ja sé que vols contestar, però dimarts... Sí, tu per l'esquerra, eh? No, però dimarts justament a la tertúlia parlàvem de pressupostos per nivell de l'estat espanyol, i com... Perdona, Pilar, un exemple. A nivell d'estat no es van poder aprovar els pressupostos, es van convocar eleccions. O sigui, però a nivell de l'estat espanyol, com han canviat els valors que hi havia quan governava el PP, ara que està governant el Partit Socialista? Per exemple, un dels temes que per tercera vegada es va entrar aquesta setmana, el tema de l'eutanàsia, temes laborals, coses que potser una miqueta són més de tocar de peus a terra, que semblava que el PP tocava més peus amunt. Des que el Partit Socialista de crossa té també Podemos i... Sí. Perquè si ho hagués tingut Ciudadanos estaríem on estàvem, que és el que hauria passat amb normalitat. El tema de l'eutanàsia es porta perquè tots sabem el discurs que ha tingut Pedro Sánchez, com l'ha canviat, i a mi m'agrada molt que l'hagi canviat. Clar que sí, ens hem de felicitar que l'hagi canviat, i tant. Però sapiguem que ha sigut una miqueta el destí i l'egolatria, no, i l'egolatria de l'Albert Rivera, que ha portat que estiguem en aquesta situació, per sort de tots. Tema pressupostos, estan d'acord? Per la banda esquerra no m'avançaràs, per aquí no m'avançaràs. Per tant, ara parlar de pressupostos tenint el dèficit que té aquest país ens amaia una miqueta, és a dir, del problema de no poder invertir en d'allò socials i d'allò que jo seria el primer a ficar-ho, tenint el dèficit que té aquest país, ens amaia una miqueta fent-se la trampa, però molt gran, eh? Vull dir que si tenint els diners que tenim, hauríem de decidir com els articulem. Però com portem així, sense invertir quan toca i prorrogant? No, però si jo penso en una bestiesa i no et defensaré la posició del president de la Generalitat perquè em sembla ridícula i una estratègia purament partidista. I ja està, això sí que ho entenc. Ara que necessitem pressupostos, i t'ho diu un alcalde que està jugant amb els diners i que és que estem... No podem anar tirant pilotes endavant nosaltres. Esteu patint. L'ideal seria, per tenir pressupostos... I sobretot pressupostos amb àrees, justament, perquè la gent de tot tipus, això no sé què, però els que ens tenim de menjar
tots els temes socials de, clar, i més el deute, que diners, el deute que hi ha a la Generalitat amb els ajuntaments, que també és un deute històric, començant per les escoles bressols. Això t'haig de dir que de l'època del conseller del Junqueras, de l'Oriol, això es va quasi bé eliminar tot, eh? Per exemple, una de les eines que tenim els ajuntaments petits és el PUOS, que aquest any s'ha tornat. Fa molts anys que no feia la Generalitat, no tenia. Sí, clar, amb ajuntaments com els nostres, que pràcticament els recursos ens serveixen per mantenir l'estructura municipal, i això vol dir les bessures, la llum i el funcionament, tota la inversió ens ve del catàleg de serveis de Diputació i de les meses de concertació. Meses de concertació i, per fi, un altre cop del PUOS. Ah, no? Sí? Clar, per tant, que la Generalitat hagi pogut treballar i tingui aquesta visió de pobles petits, perquè en el PUOS han fet aquestes dues línies dels pobles de menys de 2.000 habitants, a nosaltres ens dona una respiració, perquè si no, no podem fer res. Sí, sí, sí. Per tant, no, però amb el que estem d'acord, això, que el país necessita pressupostos, però que millor, doncs, que un govern hipotecat és millor, doncs, que fer eleccions, sí, i que el nou govern... Però tu, com tu saps, i ara tiro cap a la meva banda, qui té la potestat de presentar... Sí, correcte. És el president de la Generalitat. És el president. Torno al tema del pregó, perquè... també a nivell de la salut, clar, 1345, una ciutat que està sense aigua, que a més el bisbe decideix excomunicar a tots els manresans, però que quan, diguem-ne, se solventa, entre cometes, el tema de l'aigua, que hi ha 1345, la llum, etcètera, etcètera, al cap de pocs anys, després de la llum, hi ha una de les pestes negres que afecta més a tota Europa. No sé si això també forma part del pregó. També hi ha una part, jo soc, particularment soc professora de salut pública, i per tant això hi explico sovint als meus estudiants l'evolució de la salut pública al llarg de la història, i de fet la baixa edat mitjana és un dels pitjors períodes de la història en termes de salut pública, és a dir, la pesta va arribar perquè hi van haver moltíssimes coses que es van malbaratar, no? Des del sanejament públic, passant per l'abastament d'aigua, la higiene, es tiraven els residus al carrer, és a dir, quan això no ho havien fet, és a dir, els egipcis, els romans, els grecs ja ho havien resolt, diguem, i a la baixa edat mitjana se'n va tot en orris. Per tant, vull dir que no és que vingués una pesta així pel no res, sinó perquè, diguem, des del punt de vista de la humanitat es van fer coses mal fetes, i que el que hem d'aprendre de la història és aquest tipus de factors. Per tant, també parlaré d'això. Per tant, podríem dir que els manresans, que el que els preocupava més és el tema de l'aigua, tenien molt en compte el tema de la salut pública, perquè, clar, sense aigua no. Jo penso que la preocupació de l'aigua venia per una qüestió de fam, és a dir, que feia falta, sí, sí, aigua, clar, per regar, clar, els camps i per poder recollir, però no preocupava l'aigua com havia preocupat els romans. Que això que està explicant ella, això fins a començar, bueno, fins al segle XX passa això, vull dir, si mires les grans mortaldats en pobles per aquí són còleres, tifus, per tant, exacte, tot vinculat a l'aigua. D'aquí ve també algú que té l'altra contraprestació, que és la importància que té el vi. Sí, el fet, el vi no era com ara, que és per disfrutar-lo. Tenia dos coses fonamentals, el vi. Un aport calòric, treballs d'allò, però sobretot que el vi no et donava els problemes de l'aigua. Podia durar uns altres, però aquest no te'l donava. No? Per tant, beure vi era salvar que no em moriré de les diarrees i tot això, en un entorn que, evidentment, tampoc ens sobra l'aigua, i per tant les aigües dolenta, és a dir, precàries, que a més els hi hem anat tirant totes les porqueries a sobre, però això veus qualsevol poble, fas una miqueta de memòria històrica de qualsevol poble i veus una passada de còlera que s'endú mig poble. Ah, s'ha magut històricament per què va passar aquesta caiguda, perquè com molt bé dius, tu vas a Pompeia i a Pompeia tenen allà, els romans ho tenien allà tot resolt, tot arreglat, no tenien problemes d'aquest tipus, clavegueres, etcètera, etcètera. Què passa a la baixa edat mitjana que torni a caure tan en picat i tornin les malalties? I què passa ara? Bueno, perquè el canvi climàtic, sí. No, un moment, estem malbaratant coses que... Són coses diferents, eh? Són diferents, però tornem a fer coses mal fetes. Sí, la substitució aquesta, hi ha una substitució de població, bueno, de població, de model, que el porten els bàrbars, entre cometes, que deixen de ser pobles germànics, que és clar. Són hereus de la cultura aquesta, però ells no venen d'aquest món, i llavors passa el que passa fins ara. Sí,
és una resposta més antropològica, no té a veure amb la salut, és antropològica, de comportament diguem, de la humanitat i bueno, particularment a Europa, que havíem tingut aquesta afluència tant dels egipcis com dels grecs com dels romans i que teníem... I dels àrabs. I dels àrabs, exacte. Banys públics, el gust per la higiene personal que tenien els egipcis, de fet, dieta i esport dels grecs, que ja, no? És dir, és que si féssim un recorregut per d'on veníem i on vam acabar a la baixa edat mitjana, és per dir, bueno, paga els llums, l'últim que cal que pagui els llums. Però també són els principis de les primeres conglomeracions importants. O sigui, moviments massius de població, sí senyor. Es van crear, doncs, i que la pesta, i ara me'n vaig on era fa 15 dies, la pesta que crea aquesta, també acabarà amb l'edat mitjana gràcies a que culturalment, sobretot aquest, a l'entorn aquest de Florència i de la Toscana, recuperen el que tenien al passat i això és el Renaixement. El Renaixement. Clar, és l'humanisme. I és gràcies a la pesta. La pesta acaba amb l'edat mitjana. Sí, sí. I doncs entrem a dir, anem a... Ens triguem molt, encara, però comença així. Sí, senyor. És que, de fet, el segle XIV és el moment en què molta gent ja de nuclis rurals se'n van cap a Barcelona. És quan comença la massificació a Barcelona, i m'imagino ciutats com Manresa també deuria passar mínimament això, sí, i clar, sí. Es comencen a omplir i no saben com solventar-ho. Sí, sí, Manresa era el període que hi havia, és a dir, hi havia hagut un creixement econòmic, demogràfic, a tots nivells, i la pesta, diguem, la pesta, la sequera, la falta d'aliments, és a dir, molts moviments massius de població, molts elements, i després la Guerra Civil Catalana, no?, que ho va acabar de rematar tot. Safata i la construcció de la séquia, no? L'obra aquesta enginyeria doncs, de fa 600 anys, no, més de 600 anys, doncs, sí, sí. Clar, és una obra del segle XIV, d'iniciativa gairebé privada, no? Com sí, aquí sí. Diu, i que encara hi és, encara la fem utilitzar, doncs és una obra d'enginyeria que fa 606 segles, doncs és per estar orgullós, no?, d'aquesta autoestima que de vegades ens falta. L'únic que trobo a faltar, que suposo que amb això sí que no te n'hi deus haver sortit, és que, clar, no hi havia cap dona que hagués pogut decidir alguna cosa, tant a Barcelona com a Vic, com a Manresa, en tot homes. En aquella època, trobar alguna dona havia de ser alguna monja, perquè si no... Una reina. La reina. La reina. Jo us he dit que he fet recerca històrica i que m'he ajudat de tres historiadores i que donaré alguna sorpresa. Però però alguna sorpresa donarem. Sí, perquè clar, penses, el segle XIV és, bueno, reines, sí, però que és difícil trobar algun personatge femení. Hi ha grans dones a la història de Catalunya, però no forma part. Des de la Gala Placídia, per una banda, fins, jo què sé, una Violant d'Hongria, que és la que posa una miqueta de seny amb el Jaume I a l'hora de fer bestieses. Arreu, hi ha hagut al llarg de la història moltes dones que s'han silenciat, sobretot en el tema de la salut, en el tema de l'enginyeria. Per exemple, una de les dones, grans dones, que era ginecòloga, que era una científica, és Cleopatra. Cleopatra aquí només ens ha arribat perquè va ser l'amant de Julio César i del Marco Antonio. Però aquests valors d'aquesta dona, que era una científica i que a més se n'enfotien que es banyava amb llet de burra, ho feia precisament pel tema de l'aigua, perquè el Nil estava totalment contaminat. La figura de Cleopatra s'ha banalitzat totalment perquè no ha interessat, però aquesta dona hi va tenir professors de gran relleu i a Grècia també van haver-hi investigadores i al llarg de la història, el que passa que ja sabem com s'ha fet la història i qui l'ha escrita. I ara, que dius això de la ciència, fa tres dies era el Dia Mundial de la Ciència, sí, i de la dona científica. De les no? dones i les nenes científiques. Correcte, sí, senyor. Això també és, no? Sí, senyor. Dimecres, dimarts, em sembla que va ser... Sí, sí, sí. També és per reivindicar, també per proposar-ho. Bé, i aquestes aquí, i aprofitem, que queden molt pocs minuts, però com a degana de la Facultat de Ciències de la Salut, en quin moment esteu actualment? A la facultat? A la facultat, sí, sí. Home, estem en un moment, jo diria màgic, en el sentit de que estem creant projectes nous, estem creixent, estem consolidant el projecte, estem repensant-nos. Nosaltres som una universitat, ja ho sabeu prou, una universitat privada, però de marcat caràcter i vocació pública, en tot cas... Nosaltres ja voldríem que els nostres estudiants paguessin quotes públiques, però això és un debat per un altre dia, si voleu. Però això ens obliga a repensar-nos constantment, és a dir, venir a estudiar a Manresa i pagar-ho a un preu privat, doncs fa que haguem de ser
molt destacats en alguns aspectes. Per tant, hi han projectes, jo crec, molt destacats a tota la Fundació i a Manresa, a la UBIC UCC, en el conjunt, també al Campus Vic, des del desplegament del grau de Medicina, on també hi participem, passant per tot diguem, la notorietat que estem... que hem anat agafant gràcies a que hi ha hagut un equip que s'ha anat formant i que s'ha anat especialitzant en tot el tema de la simulació clínica i el centre que tenim de simulació, que és reconegut arreu d'Espanya, i això aviat s'és dit, Manresa, és a dir, que venen, i de fet ara hem signat un acord amb l'Erdal, que és una de les empreses més grans de tot el món en maniquís de simulació, que ens ha designat com a showroom, per entendre'ns, com a espai per mostrar a qualsevol empresa del sud d'Europa que vulgui crear un centre de simulació. Mm-hmm. Els porten que ens vinguin a visitar nosaltres, per tant, estem fent coses, jo crec que una mica amb l'estil de la universitat, de poquet a poquet, de forma sostenible i sense voler córrer, però que sigui, diguem, sòlid, i anem consolidant les titulacions, buscant mercats nous, buscant fer molt bé el que fem, fer-ho molt bé, i si podem fer una mica més, doncs fantàstic. Jo diria que estem en aquest moment començant a fer recerca, que fa uns anys no en fèiem. Per tant, jo el que diria és que la universitat està en un moment... molt bo i molt trepidant al mateix temps, el futur és molt incert a la universitat i a tot arreu, m'imagino, no? aquest entorn buca que en diuen, que alguns ens hi sentim còmodes, però que en general incomoda molt i que és molt complicat de conviure. I en tot cas, jo penso que és apassionant no només la universitat, sinó viure els temps que ens ha tocat viure, no? Com diu un proverbi xinès, que una maledicció que tenen, tant de bo et toqui viure en temps ben... interessants. Sí, realment val la pena, perquè a més molta gent, que això és interessantíssim, surt amb feina. I això també jo crec que és un reclam, perquè la gent jove, clar, és la incertesa, i quan acabi d'estudiar què passarà? I en canvi vosaltres hi han diferents especialitats que la gent surt amb feina, i això és fantàstic. Sí, home, algunes titulacions tenen el 100% d'ocupabilitat, com imagina't. Podologia i logopèdia, el 100% dels estudiants al cap d'un any estan treballant a temps complet, per exemple. I altres és important, no? La col·laboració també amb el TAIA, suposo. Sí. Molt important, amb el TAIA, amb Sant Andreu Salut... Amb... I fins i tot hi havia gent de la FUC fent pràctiques a Barcelona. Hi havia un centre de rehabilitació per una lesió que vaig tenir al genoll, i hi havia doncs, amb la bata, i ets de la FUC de Manresa, sí. Sí, esteu aquí. I, sí, perquè també tenim, bueno, un conveni, un acord que ens han deixat fer, suposo que deien ser estudiants a Barcelona, doncs, pel conveni, i anaven amb la bata de la FUP amb un centre de rehabilitació de Barcelona. Expandint, intentant arribar a més llocs i consolidant-nos. I aquests espais també ens ajuden, eh? Clar, per tant, us agraeixo molt. És la nostra feina, evidentment. Us agraeixo molt que m'hi hagueu convidat. Escolta'm, doncs, Carlota, avui faràs història de tu? Home, clar, passaràs a la història per ser pregonera. Marxo ben enganxada, eh? Però tu imagina, potser d'aquí un segle... Doncs diran, mira, la Carlota Riera va estar fent el pregó de la Festa de la Llum el 2020. Que xulo, no? Molt. Home, amb el bé que parla, i que s'expressa, serà brillant segur. Perquè feu en directe, també? Que, per veritat... No, el fem en directe. La veritat que serà brillant segur, perquè parles molt bé, la veritat. Ostres, moltes gràcies. No, a veure, és així. Està amb companys com vosaltres, he estat molt a gust, he entrat molt espantada. Home, no! Que sou veterans tots. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. I que vagi molt bé el pregó, no només el pregó, ja ha començat amb el pregó infantil, demà la cargolada, comencen ja tots els actes la setmana que ve, una setmana trepidant, i la següent, evidentment, la Fira de l'Aixada. Moltes gràcies a tots, bon cap de setmana, i us esperem dilluns amb el Gaspar Ventura, que serà qui presentarà la tertúlia el dilluns en aquest 20è aniversari. Adéu-siau.